De moment hem començat el dia doncs, amb bon dia, després del dia d'ahir que vam tindre tan plujós, doncs tothom teníem una mica de por, però bueno, esperem que tot doncs, vagi bé i que a la tarda, que és quan la gent normalment, quan surten de la feina, els nens surten de l'escola, venen cap a la plaça, doncs bueno, ens trobar-se aquí tothom i disfrutar d'aquest dia tan maco que és Sant Jordi. De moment, quins són els llibres que més expectatives tenen per vendre's? A veure, no n'hi ha cap que diguis que despunti molt. A veure, n'hi havia un, que és l'analfabeta, que l'any passat ja va... El mateix autor va escriure a l'avi que va saltar per la finestra, l'avi de 100 anys que va saltar per la finestra, que aquest es va vendre molt. I aquest any doncs, l'expectativa era que aquest també tingués una bona tirada. Després hi ha el del Martí Gironell, després tenim el Premi Sant Jordi, el Premi Ramon Llull, el Desig de Xocolata... Tots aquests són els llibres que normalment es solen vendre més. El que passa que aquest any doncs, tenim el contrapunt de que, com que amb la mort del Gabriel García Márquez, doncs, clar, han fet molta campanya doncs, en memòria de l'escriptor i aquests llibres doncs, també les editorials va córrer moltíssim aquests dies de Setmana Santa per poder treure una nova tirada de llibres que han sortit amb noves portades dels seus llibres, tota una col·lecció nova i aquests també tenen expectatives de tornar-se a vendre doncs, els llibres del García Márquez. En versió catalana, entenc. No, García Márquez només hi ha versió castellana. Llavors aquí teniu els llibres en versió castellana. No, aquí tot és el llibre en català. Aquí del García Márquez no, el García Márquez el trobareu a les llibreries perquè doncs, és la seva, no està traduït al català, en principi no. Vale, un llibre que recomana la llibreria Amèlia per comprar Sant Jordi. Doncs jo recomano que és el que m'estic llegint en aquest moment, que és el Desig de Xocolata. És una història de tres dones que relacionades amb el món de la xocolata, filles de pastissers, per tradició, i són tres històries molt amenes que passen molt bé per passar una bona estona, és un bon llibre. Moltes gràcies. El dia del llibre és un dia fantàstic, un dels millors dies per Catalunya i per Molins de Rei, perquè com que s'aguanta el temps, les ventes van bé, el dia és agradable i jo penso que funciona molt bé. Quins llibres són els que tenen més expectatives per vendre's? Aviam, aquest any hi ha diversos, seria l'analfabeta que va salvar un país, el Dies de Frontera, també el de Beethoven, de l'òpera, i a l'Eufòria, com no, del Xavier Bosch. Jo penso que aquests seran els top 10 d'aquest Sant Jordi. Un llibre que recomana la llibreria Arola. Aviam, us en podria recomanar molts. És que depèn de cadascú, perquè quan vols recomanar un llibre has de saber a la persona quin llibre ha llegit abans que li hagi agradat, perquè dir un llibre per dir un llibre és difícil. Clar, podríem, si hi ha una noia que vol llegir un llibre interessant, doncs seria, per exemple, el Primavera, Estiu, etc. de la Marta Rojals. No vull dir que el següent no, però el següent és bastant més fluix, que és el que ha tret ara de novetat, però clar, és que n'hi ha molts, moltíssims, no podríem dir un de sol. Seria un flac favor que ens faríem. Al final el temps sí que ha acompanyat a la 29a Fira del Llibre en Català, aquí a la plaça de la Creu de Molins de Rei, on hem pogut veure les diferents llibreries de Molins que han posat a la venda els seus llibres a les parades. També hem pogut veure entitats que han posat a la venda llibres de segona mà i roses. Doncs bé, el matí ha estat visitat més pels col·legis i per gent que passejava i per la tarda a partir de les 6 és quan ha començat a haver-hi més gent.